T'has preguntat mai coses com per què el sol escalfa? Què està passant dins meu quan estic fent la digestió? Per què es crema una torrada a la torradora? O quins materials, processos calen per construir un telèfon mòbil? En aquest curs, la química en el nostre entorn proper, veurem que la química, que no és més que la ciència de la transformació de la matèria, està molt present en el nostre entorn i en el nostre dia a dia. Tant en processos que tenen a veure amb la generació i el manteniment de la vida, com amb processos artificials, tecnològics, generats per l'ésser humà i que ens condueixen a trobar solucions pel nostre benestar. En aquest curs no cal tenir un nivell previ de química, serà un curs on parlarem de manera molt aplicada, amb un llenguatge el més senzill possible i on qualsevol persona s'hi pot inscriure. També tindrem debats sobre la implicació de l'ús de determinades tècniques o processos químics amb la nostra salut, amb el nostre medi ambient, és a dir, aquest tipus de debat també hi tindrà cabuda. Jo em dic Joaquim Chico i t'espero al curs La química en el nostre entorn proper. Una abraçada.